Bona tarda. Continuant amb la història de la Cerdanya i concretament de Puigcerdà, avui us volem presentar el llibre d'en Jordi Finestres, El xalet de Puigcerdà. El xalet de Puigcerdà està ambientat en la creació de la primera ONG que es va crear per donar aixopluc i refugi als nens de la Guerra Civil Espanyola. El seu ideòleg, en John Langdon Davis, un periodista anglès, va conjuntament amb la Generalitat de Catalunya, va poder crear aquesta ONG que es finançava a través de padrins, com fa actualment les ONGs. Padrins que venien sobretot d'Anglaterra i entre els quals podem destacar també l'alta societat nord-americana, entre els quals podem destacar Eleanor Roosevelt o actors de Hollywood com Cary Grant o Ingrid Bergman. És una ONG que el seu nom es diu Projecte Plan, la qual no va desaparèixer amb la finalització de la Guerra Civil Espanyola, sinó que és una ONG que encara està viva i actualment està establerta en països bèl·lics, on hi ha problemes bèl·lics, com països de l'Àfrica o de l'Àsia. És un llibre altament recomanable per saber la història de com es funda una ONG i les vicissituds per crear-la, i bueno, la peculiaritat és que la primera seu va ser a Puigcerdà. Bona lectura.